El bisbe de la diòcesi d'Oriol Alacant, Monsenyor Jesús Murgui, ha mantingut este cap de setmana un encontre que ja és tradicional, fer-se any rere any amb els menuts de la diòcesi. La jornada es va celebrar a les històriques instal·lacions del Col·legi de Santo Domingo d'Oriola i allí es van desplaçar menudes i menuts de tota la província alacantina. Esta trobada juvenil, l'enguany, se celebra sota el lema «Siempre vale la pena» i està dirigida per a xiquets de segon a sisè curs de primària. Es como una pelota que te la ponen en la cuchara y es como el huevo, no sé, como el huevo y tienes que pasarlo a los demás. Yo he hecho unas pruebas muy graciosas de compañerismo, hemos estado trabajando con los grupos y ha estado súper chulo. Pues he jugado, he corrido, he tirado un balón a una cesta y luego pues hemos hecho un corro y luego hemos tenido que pasarnos una bola. Sin tocar las manos y sin que se cayera al suelo. Oracions generals, diverses activitats lúdiques com gimcanes, jocs populars, una completa jornada on els menuts van poder interactuar amb el bisbe. D'altra banda, la diòcesi d'Oriol Alacant també ha premiat el treball dels ciutadans laics més destacats i compromesos. Es tracta de l'edició número 9 de l'acte de lliurament de les insígnies Pro Ecclesia Diocesana i va tindre lloc passat diumenge al Saló d'Actes del Bisbat. Enguany, 9 dones i 4 homes han sigut distingits pel seu important servici a la societat i compromís amb l'Església d'Oriola Alacant.